Però sí, em va fer molta gràcia perquè, clar, o sigui, quan et vas fent gran et vas agafant experiència, vas entenent el que et passa amb la vida, no sé què, i també vas acceptant, bueno, pues, no passa res, no? Si un dia quedes amb les amigues, l'endemà et quedes a casa, tampoc. Sí, no passa res. La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Bueno, potser per Em vosaltres cansa no, molt però socialitzar, de per mi vegades. és fer feina. No sé com, per mi se sent com un treball. Bueno, perquè, o sigui, també depèn de la persona. Hi ha gent pues, que hi ha diferents graus, però a vegades a mi el que em passava, per exemple, més jove, és que quan estava en entorns socials, en trobades o coses així, jo feia com teatre tota l'estona. I que, o sigui, no era una cosa voluntària, no és que jo digués, ara faré d'un personatge, no, és que com que el meu cervell es girava, li passava alguna cosa i llavors es posava a fer les coses que amb els anys havia après, que són les coses que es fan en un lloc social, però no les feia perquè em sortissin, sinó perquè jo m'estava recordant de somriu, han dit alguna cosa, no sé què, hòstia, pregunta alguna cosa que no es pregunta res des de fa 10 minuts, hòstia, ara t'estan dient no sé què, posa aquesta cara, ara fes no sé què, saps? O sigui, i que era com... Clar, però això és estressant, no? Anava a dir, com Clar, jo també voldria estar a casa meva si fos com una mena de joc de ara has de fer no sé què. Sí. Perquè com no, jo vull fer el que jo vull fer, jo vull dir el que jo vull dir. Clar, però també aprens que a vegades si estàs en aquests jocs i no et ve de gust dir res, no et ve de gust com, o prefereixes, saps, estàs còmode escoltant no sé què, doncs que potser se't percep com a raret i també és incòmode llavors viure pensant que se t'està percebent així i al final acabes doncs dient, bueno, pues em quedo a casa. Sí, és que realment, clar, és que el de la OFE jo crec que és un extrem i estic segura que hi ha moltíssimes persones que ho senten i o sigui, jo crec que no estic en un punt tan extrem de la introversió. De la introversió. O sigui, a mi m'agrada fer vida social, el que passa és que sí que jo normalment sé que si faig vida social doncs l'endemà estaré molt cansada. O sigui, no cansada, però m'ho hauré passat molt bé però voldré estar sola, senzillament perquè necessito... O sigui, jo l'equilibri necessito estar sola, saps? O sigui, com... Però també em passa, per exemple, que si estic amb la meva parella, per mi ja em compta com estar sol. Per això us dic que per mi és una cosa superpositiva, no? Quan estàs amb algú i estàs molt bé fins al punt de que, saps, de que ja et sents bé com si estiguessis sol, doncs per mi és superpositiu que algú et digui això. Per mi estar amb algú mai em sento com estar sol. Per les coses bones i per les coses dolentes, saps? O sigui, com sempre tinc la sensació de que estic socialitzant. Llavors, evidentment, també em puc cansar de la socialització, no? Sí, jo també. Però això que deies tu és el concepte de masking? Sí, o sigui, que li vaig trobar un nom per internet que potser no sé si exacte m'estic apropiant d'alguna, no sé què, però vaig veure que ho explicaven i que en realitat es fa servir per dir com les persones amb trastorns neurodivergents com assimilen maneres de navegar en la societat sense que se'ls discrimini o que se'ls noti que no sé què, i que això es veu que passa molt, per exemple, en les noies i que per això no es detecta tant els casos d'autisme o d'aquestes coses en les noies perquè divergeixen d'una manera diferent dels nois i que a vegades les maneres de divergir ja són assimilant, copiant com... Jo he vist que quan una persona fa aquest tipus de broma, doncs ara jo he de riure així i preguntar-li alguna cosa que, no sé, saps? Llavors ho assimiles. Però sí, em va fer molta gràcia perquè, clar, o sigui, quan et vas fent gran et vas agafant experiència, vas entenent el que et passa amb la vida, no sé què, i també vas acceptant, bueno, pues no passa res, no? Si un dia quedes amb les amigues, l'endemà et quedes a casa, tampoc. Sí, no passa res.